L'objectiu de la Unitat Salut i Esport és bàsicament intentar millorar el rendiment de cadascú des d'un punt de vista d'evitar el risc de lesió que pugui existir, prevenir-lo és el nostre objectiu principal i en tot cas trobar-se millor o conèixer quins poden ser els dèficits que puguin arribar a portar-te a un mal rendiment dintre la teva activitat esportiva. El servei que ofereix aquesta unitat és principalment una exploració biomecànica completa en la qual intervenen dos professionals, el fisioterapeuta i el podòleg, per tal de determinar en aquests usuaris una avaluació completa des de diferents aspectes. Fem una baropodometria informatitzada, analitzant les pressions del peu tant en estàtica com en dinàmica, fem un anàlisi de la carrera, fem servir també un sistema optoelectrònic per trobar asimetries que puguin ser susceptibles de generar algun tipus de lesió. Fem assessorament del calçat esportiu, si és adequat o no és adequat, i també, en cas d'haver trobat algun tipus d'alteració o disfunció de la tècnica de carrera, també assessorem en el sentit de poder reeducar aquesta tècnica. Aquest servei va dirigit a tota persona corredora que consideri que vol conèixer millor la seva biomecànica o que té algun tipus de molèstia que no sàpiga determinar quin és el seu origen, o tan sols aquelles persones corredores habituals que creguin que poden millorar el seu rendiment i evitar o prevenir qualsevol tipus de risc de lesió abans que aquesta s'esdevingui.